Irene Díez, cor d'honor i acompanyants, regidora de Cultura Festiva Maria Beltrán, Corporació Municipal, autoritats, senyores i senyors, molt bona vesprada. Un any més ens reunim famílies, amics i amigues i gent de tot arreu ací en el pati de la Casa de Cultura de Xàtiva per tal de realitzar la presentació oficial de la Reina de la Fira d'Agost 2025 i la seva cor d'honor. Una jornada plena de complicitat, estima i d'amistat, perquè és precisament eixa paraula, amistat, la que avui plena l'ambient d'aquest pati, la que ens connecta a tots els que estem avui ací, però sobretot a ells, els verdaders protagonistes d'aquesta vesprada. Segurament ara estaran al·lucinant perquè ja fa unes setmanes me diuen que presentarà jo lo de 31, però que jo les deia que no, perquè no, que a mi jo que pinta ahí, però bueno, os he tingut que mentir un poquet. A la gran majoria d'ells els conec des de fa temps gràcies a una comissió fallera, que no sols ens ha fet compartir activitats i festes, sinó una amistat de veritat, la qual ens uneix i fa que cada moment amb ells siga un moment especial. I si parlem de persones que m'han portat fins ací, no puc deixar de mencionar a Irene, la nostra reina, a qui vaig tindre la sort de conèixer a través del meu germà Fran. Un germà amb qui convic, amb qui compartís moltíssimes coses i que m'ha obert camins i m'ha posat en llocs com este. I ara parlem d'ella, d'Irene. Des del primer moment, ella tenia clar que passara el que passara, es presentaria a aquest càrrec. I quan va arribar aquí, 22 de maig, després de l'entrevista amb el jurat, la cridaren per confirmar-li que seria la reina d'enguany. I de seguida vaig mirar el meu mòbil i vaig rebre un missatge d'ella, curt, senzill i sense detalls, que només deia: Carles, sóc la reina. Perquè així és ella, directa i senzilla. Des d'aquell moment jo vaig darrere d'ells siga on siga. Una entrevista de ràdio, actes, proves de vestuari, assajos, i a poc m'estic convertint en la seva pesadilla preferida, però sent dir-vos que encara vos queda lo millor. Per això puc dir amb orgull que Irene és la persona ideal per a representar aquesta ciutat. Permeteu, per acabar, crec que no hi ha paraules més adequades que les del nostre gran poeta Vicent Andrés Estellés, que ens recorda el valor d'allò que a partir d'ara vosaltres començareu a viure. Ser veu del poble és un honor i un deure. És portar amb orgull el passat i el futur. És ser pont entre generacions. I és ser l'esperança que no s'apaga. A continuació, llegiré l'acta d'elecció de la Reina de la Fira d'Agost de Xàtiva 2025. A les 5:30 del dia 22 de maig de 2025 es reuneix en l'Ajuntament de Xàtiva els membres del jurat per a elegir una representant d'entre les candidates presentades per al càrrec honorífic de Reina de la Fira d'Agost 2025, configurat per les següents persones. Presidenta, regidora delegada per l'alcalde, senyora Maria Beltrán Ferrero. Vocal, portaveu PSOE, senyor Ignacio Reig Sánchez. Vocal, senyora Immaculada Signes Jimeno. Vocal, portaveu Vox, senyor Francisco Suárez Moyà. Vocal, Reina de la Fira d'Agost 2024, senyora Àngela Agustí Bordera. Vocal, presidenta, Associació a més de Casa i Consumidors Tirius Xàtiva, senyora Marinieves Calatayud Genís. Vocal, secretària de la Junta Local Fallera de Xàtiva, senyora Yolanda Pérez Ferri. Vocal, responsable del Gabinete d'Alcaldia per delegació de protocol, senyora Ana San Hipólito Diego. Vocal, director de l'àrea cultural, senyor Armando José Vila García, i secretària del Departament de Cultura Festiva, senyora Isabel Jordà Tormo. Els membres del jurat, després d'entrevistar-se personalment amb cadascuna de les candidates a Reina de la Fira d'Agost 2025, decideixen proposar a Irene Díez López com a persona més idònia per les seues característiques, saber estar i conscienciació del càrrec al que opta. Per a que conste, s'expedeix la present acta que signen els membres del jurat a les 6:50 del dia d'avui, dijous 22 de maig de 2025. Una vegada llegida l'acta, és un honor presentar-vos la cor d'honor i la reina que enguany estic segur
que representaran amb orgull i passió la Fira d'Agost. Acompanyada per Roberto Pérez Calderón, dama d'honor Alba Benavente Ortega. Acompanyada per Pau Martí Chaffer, dama d'honor Núria Palau Rico. Acompanyada per Martín Ramón Pardo, dama d'honor Ana Santamaría Juan. Acompanyada per Francesc Segrelles Quesada, dama d'honor Zaira Beiber Carmona. I ara sí, amb molt d'orgull, vos presente a la que serà la reina de la Fira d'Agost de Xàtiva 2025. Acompanyada per Antoni Díez López, reina de la Fira d'Agost de Xàtiva 2025, Irene Díez López. Roger Cerdà, regidora de Cultura Festiva Maria Beltrán, membres de la Corporació Municipal, autoritats, senyores i senyors. Ai, perdó. Avui es compleixen exactament 70 dies des que vaig rebre la notícia que havia estat seleccionada per a ostentar el càrrec de la reina de la nostra Fira d'Agost. Una fira que aquest any celebra el seu 775 aniversari. Xifra que representa la història de la nostra ciutat i que ens fa estar avui ací. Gràcies a les persones que tinc al meu voltant, no recorde un estiu sense fira, de la mateixa manera que no podria recordar aquesta fira sense vosaltres. La meva cor d'honor i acompanyants. Núria, inseparables des del moment en el que es van veure. Pau, gràcies per sempre ser l'home disposta per a tots. Zaira, la nostra complicitat que ens fa úniques. Fran, qui m'ha donat la mà en cada decisió presa i per qui avui estic ací. Anna, no recorde cap moment important de la meva vida en el que no estigues. Martín, gràcies per sempre voler veure'm amb un somriure. Alba, tens el cor més pur que conec. I Robert, desprens alegria allà per on vas. Gràcies a tots vosaltres per compartir aquest somni amb mi, que ara és de tots. Vos estime. Però sobretot vull donar les gràcies a la persona més important de la meva vida, Antoni. Gràcies per l'esforç i per la teva dedicació a tot aquest procés. No puc estar més agraïda de dir que la persona que vaig a dur de la mà durant tota aquesta experiència i per a sempre és el meu germà. Sé que el papa, la mama, la teta i tots estan ben orgullosos de nosaltres. T'estime.
1775 anys arrere, quan Jaume I atorgà el privilegi a la nostra ciutat de celebrar una fira anual, amb l'objectiu de fomentar l'economia i la riquesa de Xàtiva. Amb el temps, per als socarrats, la fira s'ha convertit en identitat i tradició. Ara ja reconeguda com a festa d'interès turístic nacional, però per a mi la setmana del 14 al 20 d'agost és com tornar a casa. L'albereda comença a fer olor a espècies i encurtits, i sols s'escolten les rialles de la gent i la màquina de gravar a la paraeta dels garrots. La gent es desperta amb gana de sardines i pebre, mentre es fan temps a que arribi la mascletà de les 2. Encara així, la fira ens acompanya en totes les etapes de la nostra vida. De menuda, recorda vindre a la fira de la mà dels meus pares, amb un sobre d'estrenes que els meus iaios ens donaven als meus cosins i a mi. I que venia acompanyat d'una cançoneta que deia: a la fira no vagis si no tens diners, que veuràs moltes coses i no tindràs res. El temps passa i ara vist d'una altra manera. Ara, la fira és una excusa per a tornar a trobar-nos. Després de tot un any d'estudis i feina, torna el moment en el que no hi ha excusa per a dormir poques hores i passar-ne moltes passejant pel Reial. Ara la fira l'ha vist de la mà dels meus amics, igual que feien els meus pares i que desitgen que algun dia, si cal, facin els meus fills. Sense oblidar que és l'única setmana de l'any que tenim justificat que els nostres pares ens vegin poc. La nostra família és qui ens ensenya la importància de les nostres arrels i també la de seguir amb les nostres tradicions. No puc estar més agraïda dels valors que la meva família m'ha transmès. La importància de treballar dur, sense oblidar qui soc i d'on vinc. Perquè jo vinc de Xàtiva, on fa calor i no ens molesta, on sempre tornaré i mai sentiré que estic fora de lloc. I on he conegut a les persones que no són de sang i encara així són família. Anna, Carmen, Alba, Maria, Núria, que ens mireu des d'orgull i des del públic i ens acompanyeu en tot moment. Gràcies. Ara sí, puc prometre a la meva ciutat que tant ells com jo portarem el nom de Xàtiva i de la fira ben alt i amb molt d'orgull. Per això vull animar a tots els socarrats, socarrades, forasters i forasteres a acompanyar-nos i a gaudir del que ja fa tants anys ens va ser atorgat. Una fira que comença sent de bestiar i comerciants per a després, any rere any, fer més rica la nostra història i que és el somni d'una xiqueta que passejava de la mà dels seus pares pel nostre Reial. Arribats a aquest moment, sols em queda donar les gràcies. Gràcies a la corporativa de l'Ajuntament i al jurat per donar-me aquesta oportunitat. Als pares de la meva cor d'honor pel seu interès i, si em permeteu, gràcies mama, gràcies papa, per ensenyar-me l'amor per la nostra ciutat i per la nostra fira. Visca Xàtiva i visca la Fira d'Agost. Gràcies i bona vesprada. Reina de la Fira, Irene Díez López, cor d'honor i acompanyants, regidora de Cultura Festiva, Maria Beltrán, companys i companyes de la Corporació Municipal, Reina de la Fira 2024, falleres majors de Xàtiva, fallera major infantil, president de la Junta Local Fallera, resta d'autoritats, família, amics, amigues, molt bona vesprada a totes i a tots. Ens reunim avui ací en un lloc emblemàtic com és la Casa de Cultura, el pati de la Casa de Cultura de la nostra ciutat, per a celebrar un dels actes que jo crec que és més entranyable i més simbòlic de la nostra ciutat. La presentació pública de la reina, de la fira, de la seva cort d'honor i dels seus acompanyants. És un moment, com heu vist en el discurs d'Irene, carregat d'emoció. Però també és un moment carregat d'història i, com no, també carregat d'esperança. Perquè avui reconeguem no sols la figura de qui representa la nostra fira enguany, sinó també tot allò que representa el compromís amb la tradició, la il·lusió de la joventut i l'orgull
de pertànyer a aquesta meravellosa ciutat. En primer lloc, vull donar la meva més sincera enhorabona a la reina de la Fira 2025, a Irene Díez López, per haver assumit aquest paper amb la responsabilitat i amb la il·lusió que la caracteritzen. Sabem, estem segurs, que serà una grandíssima ambaixadora de la nostra ciutat durant estos dies tan especials que d'ací poc van a començar. També vull felicitar de tot cor als integrants, a les integrants de l'Acord d'Honor i als seus acompanyants. Vosaltres sou el rostre de la nostra festa, però també sou el reflex de tota una generació de persones joves que estimen la seva ciutat i que volen contribuir cada dia a fer-la un poquet més gran. El vostre somriure i la vostra elegància seran enguany una part inseparable de la memòria col·lectiva de la nostra fira. Però la Fira de Xàtiva és molt més que una tradició. La Fira de Xàtiva és un sentiment compartit. És una cita anual que ens recorda d'on venim, que ens recorda què som i també cap a on volem anar. Any rere any, generació rere generació, la Fira uneix els xativins i a les xativines al voltant de les nostres arrels, al voltant de la nostra cultura, al voltant de la convivència i, com no, també al voltant de la festa. I és que, darrere de cada reina, darrere de cada acte com és este, hi ha famílies, hi ha amics i un poble sencer que fa pinya per mantindre viva una de les nostres senyes d'identitat més estimades. Per això nosaltres, des de l'Ajuntament de Xàtiva, volem agrair profundament la vostra dedicació i la vostra participació. Vosaltres doneu llum a un dels moments més esperats de l'any. I també vull agrair, com no pot ser d'altra manera, a totes les persones i a totes les entitats que han col·laborat perquè aquesta fira siga tot un èxit. Tècnics municipals, comerciants, associacions, gent de la cultura i tants altres que treballeu des de la discreció però amb un valor immens. Aprofitem este acte també per recordar que la fira no és només festa, és també, com dia Irene en el seu Parlament, un espai de trobada, de respecte i de projecció de futur de la ciutat. I és amb aquesta mirada respectuosa amb el passat, respectuosa amb la història, respectuosa amb els 775 anys de la nostra festa, però oberta a la modernitat, com volem continuar fent créixer la nostra estimada festa, la nostra estimada fira. Acabe, com no podia ser d'altra manera, desitjant-vos a totes i a tots que gaudiu intensament de la fira d'enguany, que visqueu aquests dies amb alegria, amb germanor i amb orgull de ser d'on sou. Irene, Cor d'Honor i acompanyants, sou el cor de la Fira 2025. Gaudiu-lo i gaudiu-la amb tota l'ànima, perquè la ciutat sencera està amb vosaltres. Este és el vostre any. Aprofiteu-lo al màxim. Moltes gràcies i molt bona nit. Calderón, dama d'honor